Molt bon dia, soc en Genís, vinc del xocolater de Tardell i avui us vinc a presentar un projecte que hem desenvolupat juntament amb tot l'equip. Com bé sabem, a la comarca d'Osona tenim molt bons productes, tant a nivell industrial com a nivell artesanal. Tot i així, en el xocolater sempre hem tingut en l'eix central la qualitat del producte. La prova d'això és el reconeixement que tenim a la comarca d'Osona, però encara podíem anar un pas més enllà. En tota la transformació de la xocolata, entenent que passa des de l'origen en la matèria primera, passant per la transformació i l'elaboració de la xocolata fins a la comercialització final, podíem incidir en l'origen. I com ho podíem fer? Doncs anant a buscar els grans de cacau en els productors locals i d'aquesta manera poder controlar, per una banda, a on comprem el cacau, és a dir, quins són els productors mundials a nivell de cacau, i per altra banda, qui hi ha darrere les empreses que comprem el cacau? Quines persones treballen a darrere? Quines condicions tenen aquestes persones? Això ens va empènyer a comprar uns bitllets i anar-nos a São Tomé, dues illes que trobem a l'oest de l'Àfrica, São Tomé i Príncipe. D'aquesta manera ens vam adonar que teníem un impacte directe en tot el procés de la nostra transformació. Ja des de la matèria primera, en el preu i en la qualitat del producte final, en la responsabilitat social i finalment també en la transcendència sobre els nostres clients. És a dir, si nosaltres podem arribar a transmetre sobre els nostres clients quins són els valors que creiem oportuns a l'hora de treballar la nostra xocolata i per què, pot ser que en un futur puguem canviar els seus hàbits de consum. I us preguntareu, i per què voleu tot això? Com ho voleu fer això? Doncs bé, nosaltres el que volem és, partint d'uns elements que podem trobar a la natura, és a dir, en aquest cas el cacau, transformar-los i poder-los combinar de manera que puguem generar sensacions agradables per a les persones. Seguidament us estan repartint unes capses juntament amb un sobre. M'agradaria que el sobre de moment el guardem, en parlarem més endavant, i el que sí farem serà centrar-nos en la capsa. Ara quan acabem de tenir-les totes, podeu retirar el cinturó de colors, us podeu guardar el mocador de paper i obrirem la tapa. Dins la capsa trobarem als extrems dos trossos de xocolata. Heu de posar que us quedi a la vostra esquerra la rajola que fa una mica de baixada i a la dreta la que està clavada. M'agradaria convidar-vos a conèixer una petita part del nostre procés, des que ens arriba la fava ja assecada i fermentada, fins que nosaltres la transformem un cop aquí i finalment en fem la rajola de xocolata. Si us ve de gust, us convido a provar la primera, la de la vostra esquerra. És la rajola d'altíssima qualitat que estem treballant ara mateix al xocolater de Tardell. I finalment, després, podreu provar la de la dreta, que és la rajola amb el cacau de São Tomé, ja amb la transformació que hem fet fins a arribar a aquest producte final. D'aquesta manera, el que ens agradaria seria ser referents de la qualitat del producte. Ens agradaria, i de fet ho hem aconseguit perquè ja ho estem portant a terme, tenir una cadena respectuosa amb tot el procés. Des del productor local, passant per la logística del transport i finalment amb una producció artesanal. Tenir un preu just, molt important per nosaltres. Tenir una implicació amb professionals del sector, poder contribuir en que el sector creixi, dinamitzant xerrades, tallers, cates, tenir vincles amb escoles i poder d'aquesta manera poder pujar al sector de la xocolata, que crec que està en augment i l'hem de cuidar. Espero que aquesta xerrada del que sabem fer us hagi transmès alguna emoció o algun record i que pugueu treure'n alguna cosa positiva per al sector de la xocolata. Com podreu entendre, hi ha moltes més coses darrere tot això i és en el sobre que podreu trobar més informació de qui som i què fem. Moltes gràcies.